Per què em vau triar a mi? No vam ser nosaltres. Van ser els déus. Ets a la llar, fill meu. És el riu qui et va dur on havies de trobar la teva llar. Ara que ja ho saps, fill, cal que oblidis pel teu bé. Quan els déus et beneeixen, no preguntes mai per què.